Doncs estem en la 11a edició del dispositiu Campai, que es fa al conjunt de Catalunya. Avui, en concret, treballem a Vic, Manlleu, també treballem a Olot i a Girona. Normalment és un dispositiu que té com a finalitat coordinar operatius policials de diferents cossos. Aquí estaran treballant juntament amb els Mossos d'Esquadra, Policia Nacional, Guàrdia Civil, policies locals i també seguretat privada. L'objectiu és centrar la mirada amb una feina prèvia en aquells delinqüents multireincidents que hem categoritzat com delinqüents d'alt risc de persistència. A partir d'aquí es treballa amb un índex de probabilitat de delinqüència i delictes acumulats durant 2 anys i el dispositiu avui permetrà mobilitzar més de 100 efectius en total en els diferents municipis per garantir aquesta lluita contra aquell delinqüent que és persistent i que cal actuar amb tots els mitjans a l'abast perquè deixi de delinquir i deixi de dificultar la bona convivència en els nostres barris al conjunt de Catalunya i no només en l'àrea metropolitana.